Hola. La pràctica d'avui és... veurem el muntatge d'un esquema unifilar que ja heu vist en una sessió com l'hem muntat a través del Simulink, d'acord, del FluidSim, perdó, i que hem fet els diferents ajustos i tal. Vale? Recordar com a circuit, el circuit que tindrem bàsicament serà un circuit, d'acord? Serà un circuit com aquest d'aquí, d'acord? Com aquest d'aquí, en el que tindrem un grup hidràulic, d'acord? On hi ha una bomba, on hi haurà, que estarà accionada per un motor hidràulic, per un motor elèctric, limitada a una válvula de pressió, amb el seu manòmetre, val? Tindrem una válvula de control direccional de 4 vies, 1, 2, 3, 4, vale? Que serien les condicions de pressió, tanc, i les vies de treball, que normalment les acostumem a dir A i B, que és el que va cap a l'actuador, cap al sistema. En aquest cas tindrem vies paral·leles i vies creuades, bobina i retorn amb molles. L'experiència serà simular la vàlvula de pressió, d'acord? Té que venir amb un antiretorn, d'acord? Un antiretorn perquè el retorn del cilindre sigui lliure, d'acord? I l'actuador, que ja hem vist en la sessió del FluidSim, d'aquest circuit, que tindrem una molla. És a dir, vàlvula control direccional, tindrem l'actuador i la vàlvula reguladora de pressió. Vist el que seria l'esquema unifilar i que ens serveixi de recordatori, d'acord, ho anirem veient el que seria el muntatge de laboratori, que és el que veurem seguidament. Bé, una vegada ja presentat els components, anem a posar en pràctica el circuit que tenim en qüestió. Recordem, el circuit teníem un cilindre, d'acord? Un cilindre que farà un esforç contra una molla, d'acord? Una vàlvula reguladora de pressió que regularà la pressió de la càmera gran d'aquest cilindre, d'acord? I una vàlvula de control direccional que ens permetrà regular el sentit de moviment del cilindre, tant sigui per la sortida com per l'entrada. Si col·loquem bé les bobines, o sigui, tenim una vàlvula de control direccional que l'accionem amb bobina, després en detall
veurem que és una bobina, és una vàlvula control direccional punxonable, és a dir, podem manipular manualment la corredera de la vàlvula, que en casos de manteniment ens pot ser una operació útil, realment útil. En aquest sentit aquí nosaltres tenim la vàlvula control direccional que estarà actuada des de quan hem vist, quan hem fet la descripció dels components, és una vàlvula de 4 vies de 3 posicions, una posició central que ja en parlarem després de centres tancats i l'actuarem sota la bobina. Recordem en les sessions anteriors que hem anat veient que aquest tipus de vàlvula és important en aquest cas disposar de les molles. Les molles en ambdós sentits de la corredera ens permetrà tornar a la posició central de la vàlvula control direccional. Per tant, anem a veure la funcionalitat d'aquest circuit. Si aquest circuit actuem sobre la bobina que connecta la càmera gran, o sigui, estem enviant pressió a la càmera gran, que la regulem amb aquesta vàlvula reguladora de pressió. La vàlvula reguladora de pressió, recordem que el que estem fent és regular la pressió a la sortida, d'acord? I recordem també, de sessions anteriors, recordeu que aquesta vàlvula tenia una entrada, una sortida i tenia un drenatge que és necessari per drenar l'oli que va parar a lo que seria la molla de regulació, d'acord? En aquest cas d'aquí, comentar, com dèiem, que la pressió a la sortida estarà connectada a la càmera del cilindre i és el que farem, regularem la pressió en aquesta càmera d'aquí. Regulant la pressió en aquesta càmera d'aquí, què estem fent? Recordem que tenim una molla, contra aquesta molla tenim una força antagonista a la força que fem derivada de la pressió. Aquesta força d'aquí és una força que és Kx, d'acord? Kx que l'haurem d'igualar a la pressió per superfície que tenim a dintre del cilindre que actuarà sobre l'èmbol en aquest cas d'aquí. Aquesta pressió per superfície contra aquesta F de la molla, que és una Kx, el que estem fent és que si regulem la força pressió per S, la S és una constant, que el cilindre no el canviarem, sinó regulant aquesta pressió, el que ens permetrà fer és regular la X, és a dir, regular la posició d'aquest cilindre. És a dir, si augmentem la pressió, més força, més pressió estem fent a la càmera gran, per tant, més força en aquest sentit estem fent, per tant, podem comprimir més aquesta molla. Per tant, la X, la carrera que està efectuant el cilindre, és més llarga. Que volem una carrera més petita, és tan senzill com afluixar la pressió, i quan arribem a la pressió que nosaltres no volem regular, obtindrem la posició que ens interessi. D'acord? Si volem més sortida, el que comentàvem. D'acord? Aquest cilindre ha fet un moviment de sortida. D'acord? Si nosaltres actuem contra la bobina de la vàlvula control direccional fent que ara la via entri, el que és el cabal de la bomba, entri a la càmera petita, el cilindre torna. Però fixeu-vos en un efecte que ha passat. A la sortida regulo posició, podem regular la posició la que volem, d'acord? Per tant, cada vegada que commuti la vàlvula control direccional, anirem a aquella posició que haurem ajustat a través de la reguladora de pressió. Però fixeu-vos que comentava, en el moment de tornada passa un fenomen, d'acord? Que hem comentat en sessions anteriors, passa un fenomen que ja hem comentat en sessions anteriors que hauríem d'evitar. I aquest fenomen és l'embalament, que és quan la força, d'acord? Que en aquest sentit la força de la molla està apretant el cilindre cap aquí, coincideix amb el sentit de la velocitat del cilindre. Per tant, tenim una força i una velocitat que estan tornant d'acord en el mateix sentit i direcció. Què passa? Tenim un embalament. Aquest embalament acostuma a ser, com ja hem comentat en diferents sessions i em repeteixo, és un moviment que hauríem d'evitar. D'acord? Per tant, una de les coses, un dels hàndicaps que tindria aquest circuit, d'acord, seria el que seria l'embalament de tornada. Fixeu-vos també en un detall, d'acord? La pressió, no l'hem nomenat, la pressió del manòmetre, a més compressió de la molla, d'acord? A més compressió de la molla, la pressió varia.
Si posem més pressió, evidentment, més pressió tindrem sobre la càmera, per tant, més força contra la molla, més extensió en el cilindre. Hem comentat que un dels problemes que tenim un problema que tenim en aquest circuit, d'acord, és aquest envelament en moviment de tornada. Però no és l'únic, d'acord? L'altre problema que tindríem de disseny en aquest circuit seria la posició central. Aquesta posició central, ja hem comentat i hem vist en la descripció dels components, que és una posició de centres tancats. Què vol dir? Que en funció de la qualitat del mecanitzat entre el que seria la corredera i la camisa, i sobretot, i com podria ser amb aquesta vàlvula, que és una vàlvula ja antiga, pel fet del propi desgast de la utilització de la vàlvula, aquesta vàlvula podia presentar fugues, fugues internes entre les diferents vies, derivat de la manca d'ajust en el mecanitzat del que seria la corredera i la camisa. Per tant, aquesta vàlvula, al presentar fugues internes, és una vàlvula que no té una estanquitat idònia si el que ens interessa és mantenir, en la seva posició central, si el que ens interessa és mantenir el que seria la posició fixa, quan estem en una situació de repòs, com ara podria ser que he deixat d'actuar contra el vàlvula control direccional. Fixeu-vos que ara el que és la bobina, els 24 volts d'alimentació, no estic alimentant a la vàlvula, per tant la vàlvula hem deixat de fer força en qualsevol de les dues bobines, per tant per l'efecte de les molles tenim una posició central. Recordem, posició central, centres tancats, no tenim una estanquitat idònia. El que hauria de passar és que aquest cilindre no ho estem apreciant, perquè no és un moviment, l'estanquitat, que no tingui estanquitat no vol dir que el cilindre torni de cop, sinó que aquest cilindre anirà perdent la seva posició de forma gradual i en el temps, derivat de la manca d'estanquitat en aquesta vàlvula. Com ho podem apreciar? Doncs molt senzill. Si nosaltres ens fixem, i ara faré un primer pla del que seria de la vàlvula de l'actuador, si anem cap a l'actuador, i ara no em veieu, però si ara actuo contra la vàlvula control direccional per fer el moviment de sortida, si en la situació de repòs haguéssim tingut estanquitat absoluta, aquest cilindre no s'hauria de moure en el moment que em commuti. Per què? Perquè quan hi hauria hagut fugues, hauríem mantingut el mateix volum d'oli dintre les càmeres d'oli del cilindre, dintre les càmeres de l'actuador hauríem d'haver mantingut el mateix volum d'oli, per tant, la posició hauria d'estar mantinguda. Amb la qual cosa vaig a procedir a alimentar la bobina per extendre el cilindre i observarem que, efectivament, tenim un petit desplaçament. Aquest desplaçament ha estat derivat de les fugues internes que hem tingut a la vàlvula control direccional. Dit això, ja tindríem aquest circuit explicat. Hem vist els components, hem vist la funcionalitat dels diferents components i hem vist dues pegues principals d'aquest cilindre. Proposta d'exercici seria quines modificacions al circuit hauríem de fer per evitar aquests dos problemes que hem trobat. Gràcies per la paciència i per la següent sessió.